ho sents? És el silenci. Els cingles. Les parets de roca que et parlen quan les mires. El plaer de connectar amb l'essència, de tornar al lloc d'on venim. La crida a l'aventura, a descobrir, a contemplar tot el que tens i a valorar-ho com cal. Inspirar, olorar, captar tots els matisos d'allò que t'envolta i que no sempre en fas cas. Aquell crit sense aire de fer el cim, d'eufòria, de recompensa, d'alliberament. Sentir-se viu, de viure sentint. Ho sents?